Aquest dissabte 27 d'octubre, Vic traurà la seva cara més solidària en la desena edició de la Marató de Donació de Sang. Sota el lema «La superexperiència de la donació de sang, molt més del que dones», conviden a donar sang a tota la ciutadania en una setmana en què les reserves estan sota mínims. Donar tot el suport a aquest marató de donació de sang. No? La sang no es pot fabricar i per tant solament es pot tenir d'una actuació d'altruisme de la societat, no? De les persones que puguin donar sang. I hem de dir que cada dia els hospitals, les clíniques, a tots els serveis sanitaris necessita sang. La sala modernista del Casino de Vic acollirà des de les 10 del matí fins les 9 del vespre a tothom que vulgui fer aquest gest solidari. A banda, també hi haurà una unitat mòbil just al davant, de 10 del matí a 2 del migdia i de 5 a 9 del vespre. I volem, per què no, pues, sortir una mica d'aquestes 400 donacions i aconseguir el 500.000, i que seria, pues, la guinda d'aquesta celebració dels 10 anys. Volem que hi hagi un acte també central a les 6 de la tarda per celebrar-ho entre tots, aquests 10 anys d'implicació de tot el teixit social d'aquí de la ciutat de Vic. Un acte en què hi haurà un enlairament de globus i també la presentació del conte Un pardalet ferit, de la il·lustradora vigatana Pilarín Vallès. Cada dia es necessiten entre 800 i 1.000 donacions a Catalunya per garantir que tots els pacients reben el que necessiten. Es busca sobretot els grups zero negatius, que és que en aquests moments es veu que les reserves són molt baixes i que és un grup molt, molt, molt atractiu perquè dona moltes facilitats de poder donar-ne altres grups. I per tant això es fa una crida especial amb aquestes persones. Però per a qui no sigui major d'edat o en aquest moment no pugui donar sang, es pot contribuir a donar visibilitat a aquesta marató a través de les xarxes socials amb el hashtag #MSangVic.